Dins de la dinàmica del sínode diocesà en aquests moments de pandèmia, moments que estem encara vivint aquesta desescalada i encara no podem fer els grups sinodals, hem pensat que seria bo d'oferir algunes leccions divines, lecció divina, que ens serveixi per a pregar i dins d'aquesta dinàmica sinodal. Evidentment que aquesta lecció està destinada als membres dels grups sinodals, però també, evidentment, està també oberta a tothom qui vulgui fer una estona de reflexió, de meditació, de pregària amb la paraula de Déu. Som a prop de la Pentecosta. Avui és divendres, quan gravem això, i aquest diumenge ja és Pentecosta. Demà a la tarda ja celebrarem la missa de la vigília o la mateixa vigília de Pentecosta. I com a text, per a poder nosaltres ajudar-nos a viure aquesta Pentecosta i també el camí sinodal, perquè el camí sinodal sempre és a la llum de l'Esperit, amb la força de l'Esperit, proposo per a la lecció divina un text de l'Evangeli segons Sant Joan, en el capítol 7, els versets 37-39. De l'Evangeli segons Sant Joan. Quan se celebrava el darrer dia de la festa dels tabernacles, que era el dia més solemne de tota la vuitada, Jesús es posà dret i cridà: «Si algú té set, que vingui a mi i que begui. Com diu l'Escriptura, naixeran rius d'aigua viva de l'interior del qui creu en mi». Deia això referint-se a l'Esperit que havien de rebre els qui creurien en ell. Llavors encara no havia vingut l'Esperit, perquè Jesús encara no havia estat glorificat. Aquest text, dins de l'Evangeli de Joan, apareix en una realitat de Jesús que està a Galilea, en els versets capítol anterior, en aquest capítol, versets anteriors, està a Galilea Jesús, els deixebles pugen a la festa i Jesús també puja amb ells a Jerusalem i al temple. En aquest context, Jesús parla i ensenya, un context també de disputa entre els jueus i Jesús, perquè no entenen que ell es digui el Messies i el que diu. I aleshores Jesús, un determinat que els diu ben clarament quin és el seu origen i també cap a on camina Jesús, cap a on camina ell. I el seu origen és aquelles paraules que trobem: «Jo no he vingut per mi mateix, és un altre que m'ha enviat». I el seu origen i cap a on camina la seva missió és en aquestes paraules: «Per poc temps encara sóc amb vosaltres, però me'n vaig al qui m'ha enviat». En aquest context d'ell expressant-se que és l'enviat d'aquell que ell anomena el seu pare, perquè ell es diu el fill de Déu, i la missió de tornar altra vegada al qui l'ha enviat, i en aquesta missió de portar amb ell la humanitat que creu en ell, en aquest context, el darrer dia de la festa dels tabernacles, Jesús diu unes paraules. Unes paraules en aquesta festa dels tabernacles, i és bo també, per entendre aquest text, entendre què és aquesta festa dels tabernacles. Les festes importants del poble d'Israel són, evidentment, la primera és la Pasqua, dels àzims i la Pasqua, és també la Pentecosta, 50 dies després de Pasqua, és també la festa aquesta
dels tabernacles i altres festes. Aquesta festa dels tabernacles era una festa molt lligada al camp agrícola, a la pagesia. Una festa en la qual els israelites, en aquests dies, que era cap a la tardor, era setembre-octubre, el que feien era donar gràcies a Déu per les collites. I com un signe d'això, com a simbolisme d'aquesta realitat, el que feien com unes cabanes amb rames dels arbres, sobretot de salzes. Era la festa més festa, per dir-ho així. Li deien ells la festa de Javé, la festa de Déu, perquè era la festa més popular. I una cosa concreta d'aquesta festa era que un sacerdot, el darrer dia d'aquesta festa dels tabernacles, que durava 8 dies, un sacerdot anava a la piscina de Siloé a buscar aigua, un jarro d'aigua, i aquella aigua la portava a l'altar dels holocaustos i allí el vessava al peu d'aquell altar. En aquest context de gran festa, de processó de les persones d'un lloc a l'altre, de Jerusalem, al voltant d'aquell altar, en aquest context, Jesús, com ha dit el text, és el qui es posa dret i exclamar. Es posar dret. Posar dret que significa molt més, solament de seure's i posar-se dempeus, molt més que això. Significa aquell que ho fa de manera solemne, de manera clara i manera ferma, perquè vol dir quelcom molt important. I és tan important el que vol dir Jesús i el que diu Jesús, que no solament ho diu, sinó que, com diu el text, exclamar, cridar. I què és el que diu Jesús? Ho hem escoltat. Si algú té set, que vingui a mi i que begui. Si algú té set. Recordeu que la fase que comencem ara és persona-societat, i allí veureu, i els que potser ja heu entrat i heu vist el material, es parla molt de la set de les persones, la set profunda que hi ha en el cor de les persones. I Jesús diu, si algú té set, que vingui a mi. I també aquest text de tenir set lligaria també l'Evangeli de Joan en el capítol 4, em sembla que és, quan Jesús es troba amb la samaritana, aquella dona que anava a buscar aigua al pou de Jacob, a Sicar, però que en el fons no tenia solament set d'aigua, tenia set en el més profund del seu cor. I Jesús, que és el qui coneix el cor com ningú, és el que li ofereix aigua viva, aquella aigua que mai més tindrà set. Però també en l'Evangeli de Joan apareix un altre moment en què hi ha un altre també que diu tinc set. Li diu a la samaritana, però també ho diu a la creu, quan exclamà tinc set. La set profunda en el cor de les persones. Jesús diu, si algú té set, que vingui a mi i que begui. I continua dient, com diu l'Escriptura, naixeran rius d'aigua viva de l'interior del qui creu en mi. Naixeran rius d'aigua viva. I comenta l'evangelista, d'això referint-se a l'esperit que havien de rebre aquells que creurien en ell. Una imatge per entendre què és l'Esperit Sant és l'aigua viva. El sacerdot que anava a buscar l'aigua a la piscina de Siloé, aquella piscina de Siloé és una piscina alimentada d'una aigua viva, que era un petit manantial que contínuament abastia aquella piscina
perquè entrava aigua i sortia aigua, perquè si no seria aigua putrefacta. Quan a l'Escriptura parlen de l'aigua viva, és un context del poble d'Israel molt clar. Ells sabien distingir ben bé el que és aigua viva del que és aigua estancada. L'aigua viva és aquella que raja d'una font. L'aigua estancada és aquella que es pot fer malbé i mai és tan bona. L'aigua viva és sempre fresca, sempre nova. Un riu d'aigua viva és el que és capaç de crear vida i fecunditat al seu entorn. Porta frescor, porta netedat. L'esperit és també això per a nosaltres. És el que és capaç de crear aquella novetat sempre nova, aquella novetat que mai cansa, perquè sempre renova contínuament. I aquest text de naixeran rius d'aigua viva també ens aboca a nosaltres a un altre text de l'Escriptura de Joan, quan diu l'Evangeli que Jesús, després de mort, el soldat va percudir al seu costat i a l'instant va néixer sang i aigua. La font d'aigua viva de la qual brolla aquesta aigua viva, que és l'esperit, és el cor traspassat de Jesús. Ell és la font d'aigua viva. Podem entrar ara a una part que és la meditatio. Què ens diu el Senyor en això? Què ens diu? Ara cadascú també és bo que es posi davant d'aquesta paraula i es pregunte què em diu el Senyor? Què em diu a mi? I podia anar per aquí, podia parar-me en pensar, em deixo interpel·lar pel crit de Jesús? Sento aquest crit de Jesús també per a mi? Me n'adono també de la set profunda que hi ha en el meu cor. Deixo que el meu cor expressi el que hi ha en el més pregon, el més profund del meu cor? O sóc superficial en escoltar el meu cor i del que realment té set? També posant la mirada en el meu entorn, en el nostre entorn, la nostra societat, en aquest moment que estem vivint, d'incertesa, de dolor, de sofriment, de por, de desesperança per a molts, quines sets profundes emergeixen en les persones, en el que anem veient, anem tractant o anem descobrint, o que veiem, potser sense paraules, què ens diuen de la set profunda? També puc meditar, acullo la invitació de Jesús d'anar a ell? Que tingui set, que vingui a mi i que begui. Vaig a Jesús, vaig cap a Jesús? I em pregunto, què significa per a mi anar a Jesús? Què significa això? Una simple paraula? Unes paraules que dic? O realment m'implica coses en la vida? Implica potser pregària? Implica potser sagraments? L'Eucaristia? Les persones necessitades que tinc al meu entorn? O també la sinceritat en el meu cor? Soc sincer? Recordem que diu, jo sóc el camí, la veritat i la vida. Això diu Jesús. O també una altra cosa, em pregunto, soc ressò de les paraules de Jesús convidant a les persones del meu entorn en anar a Jesús a saciar la seva set?
Un altre punt de la pregària, la lecció divina, és l'oratio, pregar. I pregar vol dir posar-nos en presència de Déu per demanar, per donar gràcies, per demanar perdó, per lloar-lo. I és bo en aquest context de la Pentecosta de fer present i pregar nosaltres junt amb l'Església. Encara que estigui sol, em sento pregant amb l'Església, com estava l'Església naixent al cenacle, després de l'ascensió del Senyor al cel, ben a prop de la Pentecosta, amb Maria. Quan prego, estic pregant, sento a l'Església o m'aïllo? Visc en comunió a l'Església? Tinc també a Maria present, perquè ella m'ajudi a trobar Jesús i a demanar l'Esperit que vingui a nosaltres. I en el context del sínode diocesà, seria bo també que en aquests dies nosaltres féssim aquest moment de la pregària, d'aquesta lecció divina, un fragment de la pregària pel sínode diocesà, quan diem: veniu, Esperit Sant, enceneu els nostres cors amb el foc del vostre amor. Inspireu-nos el que hem de dir i el que hem de fer en el camí sinodal. Vos que sou font d'aigua viva, renoveu la nostra mirada perquè puguem veure nous horitzons, traçant camins de nou anunci de l'Evangeli als pobres. I un altre pas, que és molt senzill, és el de la contemplatio, de la contemplació. Jo ho entenc així, i així ho intento viure. La contemplació per mi és mirar Jesús, i en aquest cas seria, havent rellegit aquest text, posar-me jo com si allí estigués present, com convida a fer-ho Sant Ignasi de Loyola, com si fos present en aquest moment en què Jesús estava en la festa dels tabernacles, en el temple, i diu aquestes paraules: si algú té set, que vingui a mi i que begui. És deixar-me mirar, jo mirar Jesús, primer mirar Jesús, dient aquestes paraules, i també al mateix temps deixar-me mirar per Jesús. Quina és la mirada que em fa Jesús a mi dient aquestes paraules? Què és el que em fa descobrir de mi mateix i del meu entorn, de les realitats profundes que hi ha en el cor nostre, i que ell ve a saciar-ho amb la seva aigua viva, que és el seu amor, que és l'Esperit Sant? Mirar Jesús, deixar-me mirar per Jesús. I el darrer punt o darrer moment de la lecció divina és l'acció. Després d'haver llegit, d'haver meditat, d'haver pregat, d'haver contemplat, ara em pregunto: i què em demana el Senyor? Què em demana el Senyor? I intentar concretar-ho amb realitats de cada dia, de santedat i de missió. Què em demana per estar més amb Jesús i que ell sigui el cor de la meva vida? Però al mateix temps, què em demana perquè jo pugui ser com aquella persona que té un petit vas, petit, i agafar aquesta aigua viva i portar-la als meus germans? Què puc fer?
Aquests són els passos que hem de fer i que jo convido a que cadascú de vosaltres, havent escoltat això, pot també fer pauses, però sobretot dedicar un temps a meditar sobre aquest text per a aprofundir en qui és l'Esperit i què ens aporta, i qui és Jesús per a nosaltres. Que el Senyor us beneeixi a tots els qui escolteu, a tots els qui pregueu, i seguim endavant amb el nostre sínode per haver de tantes persones que tenen set i no acaben de trobar aquesta aigua viva que pot assaciar el seu cor.